Bé, benvinguts a totes i a tots, també als que esteu a la pantalla. Ja podem donar per iniciat l'acte. L'activitat d'avui, com us he dit, s'emmarca dins del Dia Sinnova i del programa Revestim, impulsats per Barcelona Activa. És el projecte, és el programa Joves i Moda Sostenible i està organitzat en col·laboració amb l'equip de Futura FP de la Família Professional del Tèxtil i el Pacte per la Moda Circular que impulsa la Generalitat de Catalunya. Jo sóc el Dani Osorio i, com us he dit, us acompanyaré durant la moderació d'aquest esdeveniment que ha plegat a més de 8 instituts a 8 instituts i més de 350 alumnes i 20 docents de tota Catalunya. Què esteu estudiant, no? Que esteu estudiant sobre el sector de la moda i el tèxtil i anem a reflexionar, no? Us hem convidat aquí per reflexionar sobre un tema que està cada dia més present en l'agenda pública, que és la generació de residus per part de la indústria de la moda i del fast fashion. Llavors, com segurament heu tractat en tots els vostres cursos i en els vostres instituts, el sector tèxtil és un dels majors consumidors de recursos a nivell global. Dels 100.000 milions de peces de roba que es venen anualment, només es recicla l'1% dels residus tèxtils. Llavors, l'activitat que avui ens ocupa s'emmarca dins de dos programes. El programa que impulsa Barcelona Activa, que és l'Agència Local de Desenvolupament de la Ciutat de Barcelona. Els Dies Innova i el Revestim. Amb dos programes tenen per objectiu apropar l'economia social i solidària i la innovació socioeconòmica al públic en general, fomentant el diàleg entre els diferents agents econòmics de la ciutat i divulgant pràctiques i experiències innovadores. En els darrers mesos hem estat impulsant el cicle d'impacte ASG, ambiental, social i de bon govern, i hem estat analitzant com diferents empreses mesuren o duen a terme activitats que implementen aquests criteris ASG en la seva activitat. Podeu seguir aquestes activitats a través de la pàgina web de Barcelona Activa. Doncs avui, en el marc d'aquest cicle, volem centrar-nos en un sector industrial que és estratègic per Barcelona i per Catalunya, que és el sector de la moda. No només pel seu pes en l'economia, sinó també per la seva capacitat i el seu potencial d'innovació per fer-se a si mateixa més sostenible, tant a nivell ambiental com a nivell social. Llavors, volem que els joves que us estem formant per ser els futurs professionals de la moda a Catalunya i arreu del món, doneu la vostra veu i doneu les vostres opinions sobre la sostenibilitat del sector i quines mesures o quines accions podem dur a terme, no?, perquè el sector tèxtil sigui més sostenible en el futur. Així doncs, donem pas a la benvinguda institucional, que estarà a càrrec per part de la Elisenda Beguer, responsable de programes de Barcelona Activa, Eduard Abadías, docent i coordinador d'Innova FP, i Josep Garrigós, coordinador de la família tèxtil coordinador de la família tèxtil de la xarxa Futura FP. Llavors, Elisenda, si vols. Hola. Molt bé, doncs com deia el Dani, molt benvingudes totes. La veritat que estem molt contentes de que estigueu aquí i de que estigueu arreu de Catalunya amb aquest mapa tan xulo que hem vist d'on està tothom i de fora, sembla, perquè la gent està fora de Catalunya i de la pantalla, eh? No sé si ho heu vist també. Benvinguda a Barcelona Activa, que és on esteu, i sobretot a Innova, que és aquest equipament de Barcelona Activa, on treballem l'equip que porta l'impuls i la consolidació de l'economia social i les cooperatives, i que d'alguna manera doncs, fem diferents programes i serveis perquè ajudar les persones que volen crear empreses des de l'economia social i solidària o que ja tenen l'empresa i la volen consolidar. Com us deia el Dani, aquesta activitat, que estem molt contents de coorganitzar amb la família tèxtil, no?, de FP, que crec que és molt important també que pugueu conèixer-vos entre vosaltres avui, doncs aquesta activitat està emmarcada en un cicle d'activitats que nosaltres fem, que es diu Dies Innova, i que el fem aquí en aquest espai, una vegada al mes aproximadament, i algun tipus d'activitat. I aquest primer trimestre, que avui s'acabaria amb aquesta activitat, hem fet activitats que estaven concentrades en el que és els impactes de les empreses en el món ambiental, en l'àmbit social i com es governen aquestes empreses. Això són els impactes que els diem ASG, ambiental, social i de bon govern,
I l'última activitat de tot aquest cicle és la d'avui. I la d'avui està com molt centrada a aquest impacte dels tres impactes que us deia d'un sector concret, que és el sector tèxtil. Com ja ha avançat el Dani, després segur que els companys que us explicaran us podran com donar dades més concretes, el sector del tèxtil és un sector que impacta molt i malauradament no positivament, no? O no sempre positivament, tant en els aspectes ambientals, de medi ambient, com els aspectes socials, que són les condicions en les que la gent treballa per fer aquestes peces de roba que després comprem, i després amb la part de com es governen les empreses que es dediquen al tèxtil, val? Com estan organitzades internament. Això serien els tres aspectes dels impactes del tèxtil sostenible. Nosaltres tenim un programa específic, que li diem Revestim el tèxtil, en el qual justament el que estem oferint és, per un costat, ajudar a totes aquelles empreses que estan treballant en aquest sector i volen tenir impactes positius, és a dir, volen justament revertir aquest impacte negatiu, tant ambiental com social, com la manera d'organitzar-se, les ajudem des d'aquí. I també aquelles persones, que potser vosaltres en un futur podeu ser-ho, volen emprendre un negoci, un projecte, una proposta econòmica en aquest sector. Sigui des de la moda, sigui des del disseny, sigui des de qualsevol àmbit que estigueu estudiant, doncs nosaltres us podem donar un cop de mà també en aquest sentit. I l'altra cosa que fem, ho fem en formació, ho fem en acompanyament, i tenim una altra línia que és el que li diem articulació. I l'articulació, que avui en fem una mica també, vol dir que totes les persones que estan en aquest sector i empreses, i en aquest cas vosaltres com a estudiants, es puguin conèixer entre si i puguin veure de quina manera poden complementar-se. En el vostre cas ara és des de la formació, però quan, si un dia teniu una empresa o les empreses que existeixen avui, és important que es coneguin entre elles. I sobretot, si volen fer coses diferents, com ara estem dient, doncs, mirar de canviar coses per impactar positivament en el medi ambient o en les persones que treballen en aquest sector, si s'ajunten, tenen més possibilitats de fer-ho. I això és una mica el que ajudem des d'aquí. Llavors, avui, per què aquesta activitat? Doncs nosaltres, des de Barcelona Activa, ens interessava molt també i estem molt contentes de poder-la fer, no només perquè us conegueu i feu coses plegades, sinó també per, com deia el Dani, com apropem els joves i aquesta tèxtil sostenible o moda sostenible concretament. No? Ens interessa molt també saber com viviu vosaltres la proposta de la moda sostenible. Us interessa? No us interessa? Us agrada les peces que es venen com a moda sostenible? Les podeu comprar? Quin és l'apropament que teniu a la moda sostenible? I això ens interessa molt perquè també les empreses que venen moda volen que les modes la compri també els joves, no? I les adolescents, i que no només siguin per persones grans que estan treballant i que, no sé. Llavors, ens interessa molt veure com la veieu vosaltres, si us agradaria vestir-vos d'aquesta manera, si la roba que presenten des d'aquesta moda no us agrada, si com us la venen, si la manera que us la venen us sembla que és d'una altra persona, d'una altra generació, o si us agradaria que us la presentessin d'una altra manera, si us agradaria que els dissenys fossin diferents, tot això ens interessa molt. I d'alguna manera, la segona part de la sessió d'avui serà perquè pugueu treballar vosaltres, els que esteu aquí, que us veig més directament, i tots els que no us veig però m'esteu veient, que pugueu dir-nos totes aquestes coses. ¿Vale? Així que espero que sigui una sessió també entretinguda, que us agradi també a vosaltres, que us ho passeu bé i que aprengueu tot el que pugueu aprendre. I moltíssimes gràcies per la vostra participació. Que us ho passeu molt bé. Molt bé. Eduard? Molt bon dia a tothom. Molt bon dia a tothom. Bé, avui estem aquí des de Futur FP i a mi no sóc un especialista en moda circular, en textil, com ara tindreu l'oportunitat d'escoltar, només que des de Futur FP m'agradaria fer referència al que està passant aquí avui. I està passant una cosa que potser l'hem normalitzat, no ho sé, però que des dels meus ulls la trobo increïble. Primer de tot, ens hem ajuntat 8 centres diferents de la geografia catalana, no sempre tots de la mateixa família professional, i estem treballant conjuntament en quelcom. Segon, estem fent una activitat que ens està ajudant a prendre consciència, a visibilitzar un tema que és cabdal
en el moment en què estem avui dia, que estem dintre del paradigma de la sostenibilitat. Volem que tot sigui molt sostenible i comencem pel principi, ens llevem al matí i la primera peça de roba que ens posem no ho és. És més, ens estan explicant que genera una quantitat de residus increïble. Doncs, ostres, que puguem treballar amb això avui, també ho trobo impressionant. Segon, la quantitat d'alumnes, que primer de tot esteu aquí uns quants, però també hi ha molta gent, no? Fins a 350 alumnes repartits per la geografia catalana, treballant i posant en comú, doncs, tot això. M'agradaria fer referència molt al professorat, també, que mostra el seu compromís, doncs, per fer una manera de treballar diferent. És molt important, no? Tenim ara mateix tot un debat dintre del que és el món de l'educació, de com eduquem, de que si els resultats, que si no sé què... Ostres, ara mateix podem visibilitzar que aquí hi ha professors, professores, que fan una mica de sacrifici, canvien una mica la seva rutina, venen fins aquí, us porten a vosaltres, us donen una dinàmica diferent de treball perquè pugueu experimentar coses noves, i això també ho hem de posar de rellevància, perquè avui teniu l'oportunitat d'aprendre a partir d'una metodologia diferent coses que potser amb una hora de classe doncs, s'us farien molt pesades, i avui doncs, podreu, de manera col·laborativa, interaccionar entre vosaltres i treure un resultat i un aprenentatge. I ja per últim, doncs, també m'agradaria doncs, que hi ha una persona o un grup de persones que s'han dedicat a fer tota aquesta, el que es diria en castellà, urdimbre, tota aquesta connexió, no?, entre diferents agents. Tenim a Barcelona Activa, tenim a Tàndem Social, tenim doncs, el Departament d'Acció Climàtica, tenim potser també una mica l'Agència Catalana de Residus, tenim el Departament d'Educació, val? I en aquest sentit, i ara d'aquí una estona petita parlarà, en Josep Garrigós doncs, ha estat capaç de fer un joc d'equilibris i fer que ens ajuntem avui tots els que som aquí per poder, el que he dit, tenir un treball en comú i poder-lo posar de rellevància per tenir un aprenentatge, un output que es veurà en forma d'infografia i que ja tenim moltes ganes doncs, de que ens hi posem tots i totes. Així que moltíssimes gràcies i va, endavant. Josep? Bon dia. La meva? Bueno, gràcies, Eduard, per nombrar-me a mi, però en definitiva no sóc jo el culpable. Aquí darrere hi ha un munt de gent que després, quan pugueu, feu un enfoc. Hi ha un munt de gent que ha treballat amb aquesta activitat i, en definitiva, el grup de treball de Futur FP som un coordinador per cadascun dels instituts i aquesta activitat se'ns va ocórrer treballant junts, no? A dia d'avui, l'educació i la formació com a professional és una cosa que és molt sèria, bastant més sèria del que... Perquè som un engranatge que fa falta per la societat del futur. Ara estàvem parlant, no? Com us expliquem als joves la sostenibilitat? És que la sostenibilitat és una cosa que depèn de vosaltres. A nosaltres ens queden 4 telediarios i ja no hi serem, no? Llavors, qualsevol cosa que passi a partir d'ara és responsabilitat vostra. Comença a ser responsabilitat vostra. I si voleu tenir eines per poder modificar aquesta realitat i per poder-vos crear un futur, bàsicament aquestes eines les rebreu pues, de l'experiència i de la formació. I en aquest cas, tots els que estem, tant els que em veieu a través de la pantalla com els que esteu aquí, heu triat l'opció de fer formació professional. I en concret, formació professional tèxtil i vosaltres doncs, d'imatge personal relacionada amb la moda. Tenim moltes oportunitats. Tenim moltes oportunitats de fer coses, però està en les vostres mans. Nosaltres, com a grup de professors, ja heu vist que entomem el repte. Quan he arribat aquest matí aquí i he vist el tinglado tecnològic que hi ha i les reunions que hem tingut que fer per arribar aquí i oferir una producció doncs, amb una certa qualitat i la quantitat de gent que se'ns ha afegit per poder fer aquesta jornada, nosaltres hem fet una bona feina i hem fet una bona part d'aquesta feina. Ara es desenvoluparà tot això.
I tot això no ho fem perquè ens agradi sortir a la tele o perquè diguin, mira, aquests fan això, aquests fan l'altre. No, tot això ho fem per vosaltres. Necessitem una joventut militant, amb coneixement, amb formació. I si esteu a formació professional és per això, perquè us voleu convertir en professionals. Llavors, una activitat com la d'avui té tot el sentit perquè us coneixeu, perquè aprenguem a treballar en equip, però sobretot fixeu-vos que hem aconseguit una cosa que fa uns anys era impossible, que és que la formació professional sigui protagonista de... Vale? Vull dir, aquí estem, formació professional, parlant de sostenibilitat, ens han preguntat a nosaltres, nosaltres us hem passat la pregunta a vosaltres i vosaltres respondreu. No estem jugant. No és una activitat d'institut per veure si trec un 4, un 5 o un 6. No. Vale? El que decidiu avui, el que presenteu avui, ens servirà a la resta de gent que treballem per prendre conclusions i muntar plans de treball sobre com difondre la sostenibilitat amb la vostra generació. Vale? I nosaltres, els que esteu allà, que sou dels cicles tèxtils de confecció o de fabricació, teniu encara més potència perquè coneixeu quines són les eines tecnològiques per poder fer aquest canvi. Vale? Així que disfrutem-ho. Eh? Disfrutem-ho. Ens hem regalat tots plegats a partir de l'esforç unes jornades. Hem treballat bastant per arribar-hi, però ja hi som. Així que a partir d'ara disfrutem-ho i sobretot traieu experiència i traieu un aprenentatge de tot plegat. Vale? Moltíssimes gràcies a tots i totes per ser aquí. Professors que esteu als instituts, moltíssimes gràcies també perquè us heu afegit amb aquesta família de futur FP Tèxtil i avui ens doneu suport. Moltes gràcies a tots. Bé, doncs ara entrem en matèria. A continuació tindrem dues ponències en les que parlarem per una banda de les externalitats negatives del Fast Fashion, que estarà a càrrec de la Mireia Canyella, responsable de desenvolupament sostenible del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya. I la segona ponència posarà sobre els criteris que són necessaris per poder considerar un producte tèxtil com a sostenible, que serà a càrrec de l'Albert Pérez, professor de l'Institut Terrassa. Bé, llavors, sí, després de cada ponència tindrem un mentímetre on us plantejarem una sèrie de preguntes interactives perquè pugueu participar activament en la sessió. Llavors, per això no sortiu de l'enllaç. I ara sí, endavant, Mireia. Molt tot bé. Teu. Per passar aquí? Sí. A veure, provo. No, ara m'ho he carregat. Aquí. Vale. Bueno, molt bon dia a tots. És un plaer i és una responsabilitat estar aquí davant de tots aquests instituts i espero estar a l'alçada. L'objectiu que tinc és posar sobre la taula una sèrie de reptes que van al voltant d'aquesta moda sostenible, no? I us ho parlaré bàsicament. La meva presentació durarà uns 10 minuts, una mica més, però molt poc, espero que sigui amena, i tindrà tres parts. Primer, plasmar la problemàtica del tèxtil, que ja ho han posat de manifest les persones que han intervingut fins ara. Després us explicaré això que el Josep ha esmentat, el pacte de la moda circular. Jo vinc en representació de la Generalitat, però aquí hi ha molta gent que hi treballa i, per tant, vinc en nom, entre d'altres, la xarxa FP o l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, som molts els que estem treballant. I, finalment, un parell de diapositives avorrides de normativa, més que res per apuntar cap a on ens apunta Europa, perquè vosaltres també teniu una idea de en què s'està treballant així en el futur, no? Amb la problemàtica del tèxtil... Ops, bueno, no m'ha sortit bé. La primera foto m'havia de sortir gradual i la primera foto és la de la dreta, el preu d'una samarreta a 2,99 €. S'ha tractat el delegat, no?, ha comentat que és veritat, la sostenibilitat ha de ser assumible econòmicament, però el que no té lògica és que tinguem avui en dia en les botigues samarretes a 3 €. Vosaltres creieu que amb 3 euros recull el preu del material, de l'aigua, del fil,
del transport, de la persona, de la ciutat social, de la persona, s'ha comentat, no? La part social. Li estem pagant la ciutat social a la persona que fabrica aquesta prenda? No se li està pagant. Per tant, aquest és el model de fast fashion que s'està generant, no? I quines són una de les principals conseqüències? Doncs aquí teniu una imatge del desert d'Atacama, que és el principal abocador del món, que en aquest cas està a Xile, ara veureu alguna foto de Catalunya, però que són quilòmetres i quilòmetres de roba, part de Catalunya, no, no, o sigui, nosaltres també som responsables d'aquests volums ingents, i aquí veiem una persona, no? Quin tipus de feina se'n deriva? Una persona que probablement viu d'aprofitar pantalons, alguns dels quals probablement tindran l'etiqueta, d'acord? I per tant són roba nova. Per tant, algunes de les xifres, doncs el tèxtil és un dels principals consumidors de matèria primera i també un dels principals emissors de CO2 i el principal de microplàstics. Ja tornarà a sortir més endavant. Els microplàstics s'alliberen quan posem a rentar la roba, s'alliberen al mar, al riu, al mar, aquests microplàstics van als animals que ens els mengem nosaltres. I cada cop més estem veient problemàtiques de salut vinculades als microplàstics. I de tots aquests tèxtils, no sé si ho has comentat tu, un 1% o menys d'un 1% aconseguim reprofitar-ho. Tota la resta d'aquest volum ingent de tèxtil es perd, ara veurem cap on, no? Catalunya, a Catalunya no ho fem molt millor. A Catalunya usem un promig de 25 quilos per habitant i any. És a dir, tots i cadascun de nosaltres, i no només hi ha moda, hi ha també tot el tèxtil de la llar, imagineu 25 quilos de tèxtil nou a l'any. I què fem amb aquest tèxtil? Doncs un 11% el portem al contenidor de selectiva de promig. Tota la resta va a abocador de Catalunya o de fora de Catalunya o s'incinera. Per tant, és un material, és un recurs que el malbaratem directament, no? Ara també veurem on va anar a parar el tèxtil de casa. Això és una imatge que de fa un any a la plaça de les Glòries. Malauradament hauríem d'haver posat una persona probablement tindria aquesta alçada, però perquè veieu el volum de roba que produeix 100 persones a Catalunya, que és una, doncs, dos tonelades de roba, que cada 100 persones d'un bloc de pisos, doncs, cada any vinga malbarata un volum similar de tèxtil, no? Aleshores, d'aquest 11% de tèxtil que portem a contenidor, que segur que els heu vist tots vosaltres, arriba aquí, en aquest cas és una planta de Sant Esteve Sesrovires, en aquest cas és una planta de Solidansa, a Sant Just, i es tria. És important, vull posar també en valor a les empreses de gestió de residus, bona part d'elles a Catalunya són empreses que a més són del tercer sector, amb la qual cosa les persones que treballen són persones amb risc d'exclusió social. És a dir, aquestes feines, a més, aquestes empreses o entitats, a banda de fer una feina important de gestionar el residu, ocupa persones amb dificultats d'ocupació, no? Però bueno, això és una altra història que anirem tractant també. De la roba que arriba al contenidor, només ho teniu una mica petit, només entre un 5 i un 10% arriba a les botigues de segona mà de Catalunya, d'acord? Aquestes botigues d'Humana, de Solidansa, de Roba Amiga, que trobareu, que cada cop s'estan dignificant i arriba molta roba, jo ho he vist amb l'etiqueta, roba nova aquí. Doncs només entre un 5% i un 10%. Tota la resta l'enviem a països del tercer món, sigui perquè utilitzen roba de segona mà, que aquí ens sembla de baixa qualitat, sigui perquè es recicla i s'envia al Pakistan, al Marroc, amb tota la problemàtica ambiental que això també genera, i social. Per tant, així, molt gràficament, això no ho he dit, sortia a la primera diapositiva,
Estem, i tot això ho estem produint cada cop més ràpidament. Durant 14 anys s'ha duplicat la taxa de fabricació de tèxtil, és a dir, que cada cop es consumeix tèxtil més ràpidament. Per tant, el consum de tèxtil està creixent molt ràpidament, és un sector que malbarata molts recursos, no fem recollida selectiva, no aconseguim traslladar al ciutadà la importància de portar-ho a una bossa al contenidor i ens pensem que això només és per fin social, és a dir, Càritas ho recull per la poca gent que no pot pagar se comprar una roba. Però no ens plantegem el canvi de model de lo que seria, per exemple, doncs començar a comprar tots plegats roba de segona mà, entre d'altres. Una de les iniciatives, n'hi ha moltes iniciatives, s'ha comentat Revestim, una altra iniciativa que s'està treballant és un pacte. El que hem fet és agafar representants de tota la cadena de valor del tèxtil de Catalunya, que van des d'alguna gran marca, per exemple Mango. Tenim també fabricants. És important que sabeu, si no ho sabeu ja, que a Catalunya encara existeix indústria tèxtil i que és molt bona i puntera. Malauradament n'hi havia hagut molta i es va perdre, però encara existeixen i estan molt avesats a treballar en temes de sostenibilitat, de manera que teniu aliats importants per treballar en el camp de la sostenibilitat a Catalunya. Hem agafat gestors de residus, l'administració i universitats i centres de recerca i també de la moda, per intentar treballar tots junts a canviar el model. Perquè, clar, no pot canviar el model una sola empresa, una sola institució, no li podem donar la responsabilitat. Si en canvi ens posem d'acord, doncs un que recull, un que fila, un que tritura, un que fila, un que confecciona i un que dissenya, podem plantejar-nos que almenys el model de fabricació a Catalunya, la que encara tenim, pugui ser més sostenible. I això és el que hem fet al pacte. Tenim ja 109 adherits, una mica. I la part més principal, aquí, la part poderosa d'aquest pacte és el fet de crear xarxa, de treballar conjuntament. I aquest és un missatge molt important també de cara a vosaltres, no? De quan es col·laboren uns amb els altres, la capacitat de transformació és molt més potent. I un últim aspecte, aquest pacte no és una declaració d'intencions, sinó que ens hem fixat uns objectius quantitatius que volem complir a final d'any, perquè també ens autoobligui a complir, doncs, a arribar a uns objectius. I no, sense voler entrar a dintre, sí que és important esmentar que aquests objectius enfoquen tres nivells diferents. El primer de tot, l'objectiu primer que hem de complir tots és reduir la generació de residus. Vale? Això és el més important, que es fabriqui menys i que es compri menys. El segon, que aquest residu que s'ha fabricat es reculli menys. I el tercer objectiu per aquest ordre serà que incrementem la venda de roba de segona mà, que reutilitzem més i finalment que reciclem. Però no podem enfocar, posar tots els esforços només en que la roba sigui reciclada. Primer hem de fer els esforços profunds de prevenir la generació de residus. I un cop estigui generat, aleshores sí, reciclem. I només comentar, doncs, que ja hem anat realitzant diverses accions de comunicació d'aquest pacte. Entre altres, aquí teniu el Miqui Núñez, amb el director de l'agència que abans parlàvem, l'Isaac Paraire. El Miqui Núñez, totes les seves, els seus concerts va vestits de roba de segona mà. No sé si això el públic jove ho sabeu o no, però sí que ha col·laborat voluntàriament i aleshores ens va molt bé aquest tipus de persones, d'influencers, que fan esforços, o per exemple el Nil Dami, vam fer la primera passarel·la de roba de segona mà a la 080 i va tenir un èxit molt gran, va venir el president i va ser la primera passarel·la que es va fer de totes i la veritat és que va tenir molta repercussió. Ja portem dues passarel·les en què es mostra roba de segona mà, no? I al Saló de l'Ensenyament també hi vam estar en un acte. I finalment, la recta final, ja estic acabant, què és el que està plantejant Europa
s'és molt conscient de que s'ha de canviar aquest canvi de model. I per això fa falta normativa, perquè d'aquesta manera estem ja obligant, sobretot els fabricants, a que ja es fabriqui de forma diferent. I aleshores l'any passat es va aprovar l'estratègia del tèxtil, que ara entraré una mica per sobre, amb tota una sèrie d'elements claus, només us en diré els titulars, i per exemple obliga perquè a partir de l'1 de gener del 2025, que és l'any que ve, a tota Europa s'ha de recollir selectivament el tèxtil. Aleshores, quins són els grans titulars d'aquesta normativa? Que a partir d'ara el tèxtil ha de ser durador, ha de ser de qualitat, s'ha de poder reparar. Si jo se m'espatlla aquesta cremallera, l'he de poder portar amb alguna botiga que estigui a prop o amb un centre que me la canviïn, perquè jo aquesta caçadora no l'hagi de llançar per culpa que se m'espatlla la cremallera. Que sigui reciclable, que no contingui substàncies perilloses. Quantes persones coneixeu amb al·lèrgies a la pell? Aquestes al·lèrgies sovint estan provocades per químics que conté la roba i, per tant, això doncs, ens afecta molt directament. I després tot l'aspecte de drets socials que no els puguem oblidar. Per tant, aquí el lema és que el fast fashion ha de deixar de ser de moda. No? Fast fashion is out of fashion. I molt important això, fins fa 4 dies la roba que no es venia, les empreses les cremaven. I arrel que alguna gran marca ha tingut grans problemes de pèrdua de ventes, perquè ho feia, s'ha prohibit que tota la roba que no es ven doncs es destrueixi, no? I totes aquests titulars, aquestes línies de treball, s'estan vehiculant a través d'una sèrie de normatives, com ara, per exemple, un reglament d'ecodisseny. Vosaltres, que sou dissenyadors, suposo que n'hi haurà d'altres amb alguns d'aquests instituts, en el disseny d'una prenda hi podeu determinar el 80% de l'impacte ambiental. És a dir, que si vosaltres ja dissenyeu pensant en que la cremallera en qüestió sigui fàcilment separable, per exemple, que no hi hagin masses de brillis que eviti doncs, el reciclatge, i tantes, que el material pugui ser doncs, més fàcilment reciclable, etc etc. Per tant, l'ecodisseny és un element cabdal a l'hora de plantejar l'impacte ambiental. I després, no sé si heu sentit aquests dies a parlar, Europa acaba de publicar una normativa en contra del que seria l'ecopostureig verd, és el greenwashing, que es diu en anglès, que és que totes les empreses que venguin material que posi bio, eco, sostenible o el que sigui, que se'ls pugui obligar a que ho demostrin. S'ha acabat això de que bueno, tothom som eco i amb aquesta excusa doncs, ja venem més. I aquí acabo ja dient de que un de les iniciatives, de les eines que seran més útils a molt curt termini serà el passaport digital de producte, que no deixarà de ser altra cosa que una etiqueta amb un QR, de forma que el ciutadà, el que pretén Europa és a dir, empoderar el consumidor, és a dir, utilitzar el poder que tenim els consumidors d'escollir. Això sí, perquè és sostenible de veritat, perquè aquest QR em dirà exactament quina és la composició, on s'ha fabricat, qui ho ha fabricat i quins components químics té i com ho reciclaran, molt important, no? I això ens facilitarà molt la vida. Per últim, comentar-ho... Ah, mira, no, aquí em faltava una... És igual, l'havia actualitzat amb un article, per exemple, de Shein, no sé si hauria de parlar de marques o no, però cada cop més ja surten a premsa doncs, notícies, n'hi havia una aquí de la marca Shein, que per exemple va intentar fer ecopostureig i va portar no sé quants influencers a visitar unes fàbriques que eren fake.
volien, pretenien demostrar doncs, que eren sostenibles i es va demostrar que això no era, que no era veritat. I molts d'aquests preus de 2 euros doncs, venen arrel d'una fàbrica doncs, absolutament on s'incompleixen els drets laborals i on es generen grans impactes socials. I això, a veure si a poc a poc el nostre poder de consumidor doncs, podem reorientar perquè això doncs, no tinguin l'èxit que estan tinguent. I res, acabaria... Bueno, hi havia una última que no em surt. Bueno, és igual. Aquí. Que si ens hi ajudeu ens, amb tota la feina que teniu i el vostre futur que teniu, que tenim a les vostres mans. Moltes gràcies. Ara li donem pas a l'Albert Pérez, que ens explicarà una mica sobre els criteris, no?, per considerar una peça sostenible. Llavors, endavant. Bon dia, soc Albert, com ja han dit. Soc professor de l'Institut de Terrassa, principalment del cicle formatiu de grau superior de disseny tècnic en tèxtil i pell, tot i que també faig algunes hores de cicle mig. Aprofito des d'aquí i saludo tots els meus alumnes, que avui els he deixat abandonats, pobrets, però bueno, estan en bones mans, no passa res. Bé, em demanen que parli sobre quins són els criteris que hauria de tenir una peça de vestir per considerar-se ecològica i sostenible. Bé, si anéssim a buscar... L'ideal seria que hi hagués una legislació acceptada per tot el món sobre què vol dir exactament tèxtil, ecològic i sostenible, però això no, encara no existeix. Suposo que no passarà molt temps que aquesta legislació existirà i, per tant, ja hi haurà un concepte de tèxtil, ecològic i sostenible vàlid per tothom. De moment, mentre això no és així, doncs ens basem en una sèrie d'observacions que es van fent, no?, sobre què més o menys tothom tindria clar o acceptaria com tèxtil ecològic i sostenible. S'ha comentat, la Mireia ha comentat abans, que tot un conjunt d'elements que defineixen què és un tèxtil ecològic i sostenible, i també ha donat tota una sèrie de consells que estarà molt bé seguir, no?, per ser entre tots una mica més conscients de tot això i ser una mica més ecològics, no?, perquè realment això està a les nostres mans més que de cap altra persona. És a dir, som nosaltres, qui diu nosaltres, doncs els 7.900 milions de persones que hi ha al món, vale?, que som una colla, tots ens vestim, vale?, el tèxtil està considerat com una de les 3 necessitats bàsiques de les persones, és a dir, no podem prescindir del tèxtil, i si observem el consum que en fem, notareu que des de que naixem fins que ens morim estem quasi bé el 99,9% del temps en contacte amb tèxtil, si no és pràcticament el 100%. Aleshores, clar, és evident que la quantitat de producte que es consumeix amb tantes persones i en tants moments, doncs, és altíssim, no? Aleshores, desgraciadament, això ens ha portat al fet de que la indústria tèxtil està considerada la segona indústria més contaminant a nivell mundial, val? Bé, ja us he comentat que no hi ha una legislació que ens pugui dir exactament què és això, però jo, amb el temps, no, de la docència, de veure empreses, de llegir articles, de sentir persones que en saben més que jo, parlar, etc., doncs, bueno, vaig atrevir un dia a apuntar 7 ítems que em va semblar que eren els que podien definir com a el que ha de tenir una peça, no, per considerar-se ecològica i sostenible. Us presento una mica aquesta web, vale? Aquesta web es diu TextWiki. En aquesta web s'intenten recollir tanta informació del tèxtil com sigui possible. En aquí s'intenta fer difusió dels estudis de tèxtil, però també s'intenta recollir molts i molts continguts, val? Aleshores, és una eina de treball. Jo l'utilitzo moltíssim amb els meus alumnes, però la pot utilitzar qualsevol persona. En qualsevol moment, si voleu conèixer alguna cosa relacionada amb el món tèxtil, aquí, amb molta probabilitat, la trobareu. I si no hi és, doncs en un futur pot ser-hi, o si no, qualsevol persona es pot atrevir a crear-la. Si anem a continguts, per exemple, i posem aquí a cercar, posem, per exemple, segona, vale?, veurem un article fet per una persona que es diu Kim Gutiérrez, que parla sobre el fet de que el tèxtil, és el que he comentat abans, és la segona indústria més contaminant a nivell mundial. Dit això, una cosa que també volia comentar, però no l'he comentat, és la següent, és que quan pensem en tèxtil, nosaltres pensem
Així, el primer que ens ve al cap és la roba que fem servir nosaltres, eh? Però hem de tenir en compte que el tèxtil va molt més enllà d'això. Vale? Hi ha moltíssim tèxtil que no som conscients de que pugui existir. Vale? Estic parlant sobretot del tèxtil més de tipus tècnic que s'utilitza per moltíssimes aplicacions de les que fem servir el dia a dia. Vale? Posaré només un exemple. Si pensem en un cotxe, hem de tenir en compte que el 10% del pes d'un cotxe són materials tèxtils. I el tèxtil, comparat amb el que és el metall, pesa molt poc. Per tant, si hi ha un 10% de pes, és que n'hi ha molt. Vale? Només estic dient un petit exemple. I en podríem trobar milions, perquè el tèxtil s'utilitza per moltíssimes altres coses. D'acord? Bé, aquí doncs, podríem veure aquest article. Si tornem a l'inici i anem una altra vegada a continguts, podríem eliminar aquest filtre. Eliminem aquest filtre i posem criteris. I aquí trobarem un document en el qual jo vaig anotar tota una sèrie de criteris que es poden tenir en compte a l'hora de fer disseny. Val? Jo estic en cicles de disseny i, per tant, aquestes coses als meus alumnes els interessa. Entre els criteris a tenir en compte i que cada cop, com veieu, prenen més rellevància, és tot el que fa referència al tèxtil ecològic i sostenible. Si tirem a baix de tot d'aquest document, trobem aquí, exacte, trobem 7 punts que, bé, el que he comentat abans, a base de la meva experiència, del que he sentit per aquí i per allà, vaig considerar que eren els que es podien posar, vale? Per definir un article que fos ètic i sostenible, que són molt discutibles, val? Potser els podem rebatre, potser no són els més adequats, no ho sé. En qualsevol cas, l'activitat d'avui girarà en voltant d'aquests 7 punts i entre tots hem de pensar si són els més adequats, si no, i com es podrà veure, cadascun d'aquests punts té molt abast. És a dir, es pot parlar de moltes coses en relació a això i és el que es tractarà que fem avui. O sigui, les infografies que anirem treballant giraran al voltant d'aquests 7 punts. Els podem comentar un per un, val? I anar-los veient, i si hi ha qualsevol dubte, doncs es pot preguntar. Diu, per exemple, farà ús de matèries primeres renovables i poc contaminants, doncs en definitiva serà una indústria verda i neta. Val? El segon punt, no explotarà laboralment els treballadors, serà ètica i justa amb totes les persones. El tercer punt, doncs, minimitzarà els desplaçaments dels materials tant com sigui possible, fent servir primeres matèries i processos de fabricació de proximitat. Això avui en dia és una cosa que no passa gens. Vale? O sigui, avui en dia un article dels que podem portar nosaltres pot ser que el disseny s'hagi fet a Barcelona, el fil s'hagi fabricat a Turquia, la confecció s'hagi fet a l'Índia, i els acabats es facin pues, una altra vegada aquí a Catalunya i la venda es faci a qualsevol lloc del món. O sigui, si miréssim la traçabilitat d'un article tèxtil, fliparíem de veure a quants llocs pot haver passat tot allò abans d'arribar a les nostres mans. Clar, en aquest sentit, molt sostenible tampoc és. El punt següent, val? Es reduiran al màxim els estocs, val? I es fabricarà just el que es necessita. Seria una fabricació una mica sota comanda. Val? També és complicat, perquè nosaltres quan anem a una botiga el que ens agrada és veure els aparadors al màxim de plens possibles i potser aquest punt no va massa en aquest camí. Val? La següent serà pensar en fer les peces de bona qualitat i que tinguin una bona confecció. I aquest punt va una mica relacionat amb el següent. I és el fet de que les peces permetran ser reparades amb certa facilitat. Avui en dia se sap que hi ha marques que fan les peces de manera que fer qualsevol reparació és molt complicat precisament perquè no es faci. Val? Quan se destripa, quan se separa en dues parts d'una peça, és tan complexa tornar-la a reparar que decideixes pues, eliminar-la i ja va parar com a residu. I l'últim pues, farà foment del reciclatge, l'ús de la roba de segona mà i l'intercanvi de consumidors. Tot això és l'objectiu de que al final del procés arribi tanta roba, tan poca roba com sigui possible en els abocadors. Val? Aquí sí doncs, que parlo de tota la part de tèxtil de moda. Val? I sobretot els que
estan en el punt de disseny, han de tenir molt en compte totes aquestes coses, perquè quan es fa un disseny s'ha de pensar des del punt zero fins al punt final de l'article. L'altre dia, parlant amb un industrial tèxtil d'aquí a Catalunya, d'una empresa molt important que està a Girona, que es diu Antex, ell comentava que un dels principals problemes que tenen els articles tèxtils és que es barregen masses matèries. És a dir, perquè un tèxtil fos reutilitzable moltes vegades, seria necessari que, per exemple, fos 100% d'una sola matèria, i això avui en dia tampoc passa en la majoria dels casos. Bé, jo el que volia explicar-vos ja us ho he explicat, vale? I ara es tractarà de que aneu en aquesta pàgina, no cal crear-se usuari ni res, aneu a continguts, poseu la paraula criteris, arribareu en aquest document, aneu a la part de baix i trobareu aquests 7 punts que jo he considerat, bueno, no només jo, sinó que suposo que molts estaríeu d'acord. Després podem decidir que potser no són els més adequats i els podríem canviar, no hi ha problema, però això és una wiki, perquè anar fent els canvis que siguin necessaris, com els que ha de complir una peça tèxtil per considerar-se ètica, ecològica i sostenible. Val? Pues això. Gràcies.